Saps què deien? Perquè, esclar, hi tenien de posar i pedres i coses per fer això. I deien, cony, què hi fan aquí? I ara, esclar, en diuen la plaça no sé què, però molts encara en diuen la plaça del cony. Ah, sí, perquè... Sí, perquè, esclar, cony, què hi fan aquí? Cony, què hi fan allà? Esclar. I deien que havia costat 10 milions. Vols dir? Diu que havia un pressupost de 10 milions. I es va haver de gastar aquí, per fer la plaça. Això tot era pla i aquí feien l'embalat. 3 dies de festa major. Ara en fan 5 i abans en feien 3. Sí. Al migdia feien sardanes aquí la carretera, a la carretera. Sí. I aquí hi havia l'embalat que s'hi ballava la tarda i la nit. I les sardanes les feien aquí fora. Sí, aquí hi havia un bar i allà dalt n'hi havia un altre, el bar d'aquí, el de Cal Cigró i el de... Calgurro. Els bars que tenien doncs, tot l'any, llavors sortien aquí a la carretera i portaven les taules i ho portaven tot, i neveres i gel i tot això, i feien el bar d'aquí. I llavors hi havia molta gent que es distingia, rica, que es distingia molt. Sí. Els berenjans, Ni berenjans, ni berenjans. Les joies i uns vestits de blonda duien aquelles dones.